En el darrer ple, Esquerra Republicana de Catalunya van presentar una moció en suport al banc d'ADN. La va defensar el Roger Heredia, el president del banc d'ADN. Es tracta d'una iniciativa que busca poder identificar aquells desapareguts durant la Guerra Civil i que, per tant, els seus familiars puguin tenir un lloc on plorar-los. La memòria històrica és quelcom molt important, no només per entendre el passat, sinó també per poder enfrontar-nos al futur. Aquí a Sant Adrià tenim un espai de primer nivell referent a la memòria històrica, que és el Camp de la Bota, on ara estem. Només tenim un petit monòlit on recordem aquest espai, i és quelcom que és francament millorable. Ara mateix tot l'espai està molt poc dignificat, està molt ple de brossa i també hi ha moltes caques de gos. Per tant, un dels nostres objectius seria dotar aquest espai de la dignitat que realment es mereix, tant per l'espai de memòria que és com per totes les víctimes que aquí van patir la repressió.